Aquí. precisament és el que I... fins i tot crec va ser un partit que un cop veu guanyar van sortir cheerleaders, que Sí. eren homes vestits de cheerleaders, Sí, vull dir ens van que fer un passadís. Sí, ho recordo Sí, també. va ser. Nosaltres estàvem molt sorpreses de tota la gent que va venir, sobretot a la final, que vaja, es va omplir el pavelló. I clar, no hi estem acostumades. Home, suposo que Sant Hipòlit, que hi ha molt ambient d'hoquei patins, també es viu d'una manera diferent, no? A més, és un poble que a vegades també ajuda a crear doncs, més lligams entorn de l'esport o més aficionats que volen que guanyi el seu poble. De fet, és una manera de representar el poble, no? Sí, suposo que com que el hoquei és l'esport del poble, doncs és com una mica el lligam de tothom. Llavors tothom en parla i tothom ho viu molt intensament. Després d'aquesta Copa de la Reina i de la Lliga, quins altres fites, quins altres reptes us heu plantejat aquesta temporada? És a dir, les competicions que falten per disputar, explica'ns una mica doncs, amb quins ànims, suposo, de guanyar. Bueno, primer queda acabar la Lliga, queden aquestes dues jornades, que és clar, veiem que ho tenim molt a prop, sabem que ens costarà molt precisament per al partit contra el Mataró, però tenim moltes ganes d'aconseguir doncs, la Lliga, no? I llavors ja estem classificades pels campionats d'Espanya, que es fan a Gijón el mes de maig o d'abril, no sé, segur, mentre les dates. Hi haurà les del Viesca, esperaran. Exacte, ja ens esperen. Sí, sí. I després, al maig, a Sant Hipòlit es fa el campionat d'Europa, que és la primera vegada que es fa, campionat d'Europa de clubs, i no sé si es farà una mena de campionat de Catalunya també. Això no ho sé segur. Perquè la diferència entre Copa de la Reina i Campionat d'Espanya, pels que són menys iniciats o no tenim coneixement, quina diferència hi ha realment? Perquè suposo que els equips, si fan el fas, són els mateixos. Sí, més o menys els equips deurem ser també uns 8 i diria que més o menys serem els mateixos. Per exemple, a nivell de Catalunya només n'hi van 2, els 2 primers classificats, i en canvi a la Copa de la Reina n'hi vam anar 3. Els 3 primers que van quedar durant la primera volta, els 3 primers que van quedar. I el sistema de competició, bueno, és 2 grups i sí, és que més o menys és el mateix. El que passa que amb els nois es feia Copa del Rei, llavors doncs amb les noies han donat la possibilitat aquesta també de fer la versió de la Copa del Rei. I això es deu fer perquè no hi ha una lliga estatal, no? No hi ha lliga estatal, clar, llavors això llavors és una manera de... s'enfronten els primers de cada grup de tot Espanya. Sí, i per als equips de la resta d'Espanya, clar, és molt diferent aquí, perquè la Lliga aquí és molt més llarga que allà, llavors per elles doncs, és molt millor tenir almenys aquestes dues competicions a nivell d'Espanya. I aquest campionat d'Europa que ens comentaves del mes que ve, o del maig, també és a nivell d'aquí, o sigui, d'aquí només hi sereu vosaltres o hi ha altres equips catalans o d'Espanya? No, d'aquí hi ha el Viescas, que l'any passat va quedar segon d'Espanya, i l'Arenys. Això és en funció de la temporada anterior. Ah, llavors, d'Espanya seran aquests 3 equips i llavors hi ha 2 equips de Portugal, 2 de França, 2 d'Itàlia, d'Anglaterra... I també fa un sistema lligueta. Sí, bueno, em sembla que hi haurà 4 grups. 4 grups. I a nivell femení, els països potents també són Portugal, Espanya i Itàlia? O... Portugal, Espanya, França i Alemanya també. França, poder, no? Doncs... Perquè suposo que és, amb aquesta competició potser és on teniu més desconeixement, no?, dels rivals. Exacte. És a dir, clar, són pràcticament rivals que us hi enfrontareu per primer cop. Sí. I per tant, no sabeu, potser sí que hi ha alguna referència de qui pot ser el favorit, però bàsicament serà un dels contratemps que tindreu. Sí. Clar, hem jugat potser contra dos equips dels que hi ha en la Copa aquesta, que hem trobat en tornejos amistosos o així internacionals que hem anat fent, però la majoria d'equips no sabem com juguen. Potser coneixem alguna jugadora doncs, perquè està a la selecció i ha competit amb companyes d'equip nostre a nivell de selecció, però no sabem quin joc juguen ni com... no sabem massa res. I que es faci Sant Hipòlit és perquè el Voltregà ha d'anar a l'organització? Sí. Sí. També volia... deixant a part una mica la competició aquesta europea,
la CUP Patí Voltregà Femení, de fet fa molts anys que totes les jugadores, més o menys, jugueu juntes. Uh-huh. És a dir, us coneixeu de fa molt temps. Com està el tema de que pugin jugadores de la base? És a dir, si creus que hi ha un bon nivell, si el fet de que vosaltres guanyeu fa que molta gent, doncs, o moltes nenes intentin jugar de més petites i, per tant, si jugues de més petites sempre tens més possibilitat d'aprendre més. Uh-huh. No sé com ho veus, si hi ha futur aquí a la comarca... Uh-huh. Bueno, per exemple, a Sant Hipòlit hi ha el nostre equip i llavors hi ha un altre equip de noies i a part d'aquests dos equips hi ha doncs, algunes nenes més petites doncs, que juguen amb equips de nois. Sí. Sembla que n'hi ha dues o tres. I llavors nosaltres, a vegades, alguna noia de l'equip B doncs, ens ve als partits ajudant-se o, per exemple, ara al Campionat d'Espanya va venir, a la Copa de la Reina va venir una portera del B i una jugadora. O sigui que de tant en tant en venen algunes i van agafant minuts amb nosaltres i doncs, de cara a quan les necessitem o quan ens falta alguna jugadora doncs, poden venir. I per exemple les nenes més petites que juguen amb nois, doncs, de moment clar, no poden jugar encara amb noies per, bueno, més que res per la diferència física que hi ha, però per elles és molt bo, jo crec que puguin jugar com més anys millor amb els equips de nois. Deixa'm llegir aquest missatge, de fet ara... ha marxat perquè nosaltres llegim tots els missatges, siguin bons o siguin dolents, en aquest cas és una crítica, diu quina barra aquests de TVO i la Final temps. Four de Bassano no és notícia, força Pativic, collons, ja n'hi ha prou. De fet, dir que la final és aquest, la Final Four és aquest cap de setmana. I teníem pensat parlar-ne. Però aquest oient no ens ha donat ni temps, jo penso que ara mateix la notícia fins les 11, és l'equip femení del Voltregà. Fins a les 11 del programa, l'equip femení ha guanyat aquest cap de setmana, per tant, crec que és més proper. Quan es va classificar el Club Patí Vic, vam tenir aquí en Titi Roca parlant d'aquesta classificació i, de fet, teníem pensat doncs, dilluns portar algú del Club Patí Vic explicant aquesta experiència. Ja per anar acabant, Maria, sempre us queixeu tots els esports femenins, que se'n parla poc a la comarca, que, de fet, doncs, tots... aquí veiem, facilitats cosineta, és la millor, Cesc, Laura, Guillem i Anna. Doncs et deia això, que sempre les noies que jugueu en equips femenins, sigui d'hoquei, sigui de futbol, us queixeu una mica que l'esport està... Bueno, se li dona més protagonisme a l'esport masculí que el femení, no sé per què, de fet, jo ho vaig trobar muntat així, però vull dir, com ho veieu? És a dir, realment caldria donar més suport a l'esport femení, parlar-ne més, de fet, d'hoquei patins... Crec que aquesta temporada hi ha forces equips de noies i cada cop n'hi ha més, fins i tot de futbol. Mm-hmm. Home, jo crec que a nivell de la comarca d'Osona se'n parla bastant. Mm-hmm. Per exemple, ara amb això de la Copa de la Reina, jo més o menys he vist alguns diaris de la comarca i tots en parlen o n'han parlat durant la setmana anterior. I, home, jo penso que sí que es parla sempre molt més dels nois, vull dir... Cada setmana hi ha pàgines dedicades, per exemple, al hockey de nois. I heu sigut portada, que és molt important. Sí, no, per això ja ho he dit, no em queixo pas, Però, o per exemple, el del tenis taula de les noies, també se n'ha sentit a parlar molt. Mira. I... La Sandra, que també va treballar. Sí, torna a ser la Sandra, ja veig que ningú s'anima a escriure't, et faré memòria, era la portera del Vic. Ja has caigut, crec, quan hem llegit el primer. Sí, abans ja sí que és. Visca l'Espanyol de part d'en Rubén. Sí. Doncs és això, no? Que potser sí que, de fet, sou portada quan aconseguiu èxits, però també potser hi haurien d'haver més articles en un cap de setmana normal quan hi ha partit. Però no només sol amb l'equip femení, Tindria que haver parlar-se més de l'esport femení en general. Sí, em referia a l'esport femení. El que passa que el tema està amb els diners que es belluguen, i es parla dels esports que belluguen diners, per desgràcia, amb l'esport masculí es dedica molt més diners que amb el femení, per això aquí hi ha la diferència. Però jo crec que s'hi haurien que parlar tant de l'esport femení com masculí. I més quan s'estan fent aquests temes de paritats a nivell polític, aquestes tonteries, que a vegades són tonteries, amb esport i amb coses del dia a dia no es té en compte. I és on es tindria que tenir en compte, amb el dia a dia, i que l'esport femení tingués el mateix recolzament que el masculí. I sobretot a la base, perquè si no es cuida la base de l'esport, que l'esport femení de base no es cuida gens, llavors és lògic que no hi hagi esport femení a l'elit, no? Jo crec que és una injustícia molt gran i que això tindria que canviar, de totes. Molt bé. Doncs coincideix aquest missatge que veiem aquí, amb el final de l'entrevista amb la Maria Ferron,
De fet, era l'última pregunta que li volíem fer. Maria, moltes gràcies per haver vingut. Estem molt atents a aquest final de Lliga, al Campionat d'Espanya i també a aquest Campionat d'Europa, que tingueu molta sort i a veure si podem portar... I que esperem que tornis a estar aquí per celebrar el títol i pel mig que també vinguin els del Vic per celebrar les victòries de Bassano. Això mateix. Clar que sí. I tant que sí. Doncs Maria, moltes gràcies. A vosaltres. Felicitats, Maria. Gràcies.